Tan sols viure és un clam al dret a migrar. Són històries de joves que busquen una vida millor. Tan sols viure és una aposta pedagògica de sensibilització antiracista. Són testimonis de vida contra les fronteres. A Tan sols viure trobareu 10 històries de 10 joves que han hagut d'emigrar en l'adolescència dels seus països. Els textos han estat elaborats a través d'entrevistes i escrits en 10 estils literaris diferents, fent així una lectura més fàcil i entenedora. Tan sols viure, més enllà d'un llibre, pretén ser una eina pedagògica per poder treballar des dels centres educatius i el llibre té per intenció dotar d'eines al jovent, als centres, al professorat, per intentar poder generar una societat molt més respectuosa amb les persones que arriben a casa nostra. Per facilitar la feina a l'aula, Tan sols viure va acompanyat d'una guia didàctica que permeti al professorat tenir una sèrie de línies preparades per poder treballar amb el jovent aquests capítols d'aquest llibre d'històries de joves que migren sols.